Bon dia, em dic Marc i us explicaré un fet que va ocórrer al novembre del 2005. Ens avisen d'un accident de trànsit, arribem al lloc i l'únic que vam veure és molta sang, molta olor a oli, benzina, ferro. Del cotxe blanc vam treure el conductor únic ocupant, estava mort. Del cotxe vermell hi havia 4 persones, una dona d'uns 30 i pocs anys i al costat una nena molt petita. Encara estaven vius. Una de companyia meva està amb la nena. Vam començar a fer-li la reanimació cardiopulmonar. Em recordo l'uniforme ple de sang, tota la cara plena de sang, la boca, tot. Veia una nena molt petita i no volíem que s'anés. La mare havia begut i no sabia per què s'havia ficat en sentit contrari a la incorporació d'una autopista. El 13 de novembre era l'aniversari de la nena. No acabo d'oblidar-la mai, aquella nena que em mirava als ulls. No va poder sortir-se. L'alcohol i les drogues són causa d'accident de trànsit. Sigui per addicció o perquè s'associa a la festa, hi ha gent que en pren i condueix. Si fossin conscients que poden ser responsables de la mort d'algú, s'ho pensarien 2 vegades.